La truita Dos Gustos, feta amb xoriço, botifarró, ceba i patata, ha estat la guanyadora del concurs de carnestoltes dels Diablots de Granollers. És un exemple de la gran varietat de receptes que s'han presentat, des de la clàssica truita de patates amb o sense ceba, fins a creacions com aquesta, posada a l'interior de pebrots verds. La clàssica de tota la vida, la truita de patata i ceba, feta amb molt de carinyo i a menjar. Pues porta ceba, porta poma i porta ou. És una truita dolça de poma. I la feu habitualment a casa? No, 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 no. Me l'he inventat a saco. El concurs també ha premiat aquesta recepta, feta amb carbassó, all i ceba tendra, o aquesta altra, feta amb plàtan. El vot popular, novetat d'aquest any, ha anat a parar aquesta sorprenent truita feta amb moniato. Els nens també s'han animat a cuinar les seves receptes. Au! Com més? No. Formatge i tomàquet. L'he fet amb ou i carbassó. Una altra de les novetats del concurs d'aquest any ha estat l'anomenat Som-hi a Truites, la demostració de cuina en directe que ha fet el cuiner del restaurant Cal 5 de les Franqueses del Vallès.